La Fundació Santa Teresa és una entitat d'iniciativa social que treballa des de fa 50 anys a la comarca del Baix Penedès per donar suport a les persones amb més dificultats amb els processos d'inserció social, d'inserció laboral, acompanyant a cadascuna de les persones i cobrint les seves necessitats. La col·laboració amb IDIADA, amb una empresa tan important com IDIADA, és molt significatiu per nosaltres. Ens ajuda a fer realitat aquesta feina de la Fundació, a fer realitat l'exercici dels drets de les persones, donant un suport especial als processos formatius i a la col·locació de les persones amb discapacitat amb el mercat laboral. Avui estem a la Fundació Santa Teresa al Vendrell, que és l'organització de referència pel que fa a la integració social i professional a la comarca. A IDIADA volem seguir creant oportunitats de creixement professional a la comarca i fer-ho reconeixent la integració com a valor fonamental. El conveni que hem signat avui té com a objectiu fonamental seguir creant una societat més inclusiva i basada en la igualtat d'oportunitats. Junts ho farem possible.